Hola, bon dia, alumnes d'acollida, com esteu? Espero que estigueu bé. A veure si m'envieu aquesta feina ben feta. És l'expressió oral i es tracta de enregistrar, de gravar un vídeo de 2 minutets que el podeu gravar o enregistrar amb el vostre mòbil i després enviar-lo aquí, al Classroom, en aquesta activitat de la setmana quarta, és a dir, de l'11 al 17 de maig. I es tracta de llegir i enregistrar després l'ofici que voldríeu tenir en el vostre futur, és a dir, de què us agradaria treballar. I és molt fàcil. Primer agafeu l'activitat d'expressió escrita de la setmana passada, que era quin serà el teu ofici en el futur, i enregistrar el text que vau escriure la setmana passada amb la vostra veu i amb la vostra imatge. I ja està. Qualsevol pregunta, m'ho dieu. Expressió oral, quin serà el teu ofici en el futur, el que vulgueu. Vinga, fins aviat, qualsevol cosa, m'ho dieu. Adeu.